En el futur, les peces de roba disposaran de circuits electrònics integrats que serviran per localitzar la persona o per controlar els batecs del seu cor. Per exemple, diversos experts s'han reunit a l'Escola Industrial per compartir els darrers avenços en aquest camp. Bona nit. La seu Dègara ha acollit aquest dilluns una nova jornada d'art i patrimoni. En aquesta tercera edició s'ha estudiat la fundació i evolució del priorat de Santa Maria. Experts i investigadors han abordat diferents aspectes que atorguen singularitat a les esglésies de Sant Pere. Diumenge el Terrassa va veure volar els dos primers punts de l'Olímpic després de deu partits oficials sense perdre a casa. La defensa de la Jonquera i la falta d'encert de l'equip local en van ser les causes. El festival Terrassa Noves Tendències ha tancat la novena edició amb un 97% d'ocupació. Segons l'organització, s'ha incrementat la xifra de públic bàsicament pels espectadors dels espectacles al carrer i pel TNT Kids, que ha tingut una molt bona acollida. En el futur, les peces de roba disposaran de circuits electrònics integrats que resistiran la rentadora i la planxa. Aquests circuits serviran per localitzar la persona o per controlar els batecs del seu cor, per exemple. Diversos experts encapçalats per l'empresa japonesa Asada s'han trobat a l'escola industrial per mostrar els darrers avenços en aquest camp. El món avança cap a una interconnectivitat cada vegada més gran, el que ja s'anomena l'internet de les coses. Un element imprescindible és la integració dels circuits elèctrics a llocs on fins ara era impensable fer-ho, com per exemple la roba. Per tenir jaquetes, camises o samarretes intel·ligents, cal circuits que s'adaptin a la roba i resisteixin als rentats i planxats. A això es dedica l'empresa japonesa Asada, que aquest dilluns ha estat a l'escola industrial per celebrar-hi la tercera jornada de treball sobre estampació avançada. Les aplicacions pràctiques poden ser moltes, des de les pensades específicament per a professionals com les que es poden integrar en la vida quotidiana. Sensors de moviment, sensors de pressió, sensors de temperatura amb aplicacions, bueno, imagineu-vos i eh i també ens portaria a, a, a noves a noves dimensions, diguem de la de la producció textil en quant a, a geolocalització, seguretat, etc, etc. Els estudiants de l'escola i els assistents han pogut informar-se de les novetats en aquest camp, com tintes conductores, sensors i cèl·lules solars de la mà dels experts de Sada, centres de recerca i altres empreses. Podemos usarlo, los atletas ya lo están usando, o sea que en el futuro vamos a tener productos como tu, tu camiseta o tu camisa, que va a poder eh, pasar información a un móvil, por ejemplo, o a una centralita y te va a decir, oye, pues tienes un problema con tu corazón, por ejemplo, por un exemple. interconectividad con lo que llevas, con tu teléfono, móvil, sensores que habrá por todos los edificios, o sea... De moment, aquesta tecnologia es troba en un estat incipient, però l'objectiu de les empreses que la desenvolupen és que en uns cinc anys comenci a formar part del nostre dia a dia. Per a fer-ho, caldrà una imbricació amb les empreses de telefonia. La Seu d'Egara ha acollit aquest dilluns una nova jornada d'art i patrimoni. En aquesta tercera edició s'ha estudiat la fundació i evolució del Priorat de Santa Maria. Experts i investigadors han abordat diferents aspectes que atorguen singularitat a les esglésies de Sant Pere. La Seu d'Egara és una peça clau del patrimoni cultural català i universal, un clar exemple d'això és la seva candidatura per convertir-se en patrimoni de la humanitat de la UNESCO. Per fer-ne encara més coneguda la seva importància i singularitat, les esglésies de Sant Pere han acollit aquest dilluns una nova jornada d'art i patrimoni. En aquesta tercera edició, amb la participació d'investigadors, acadèmics i experts de diversos àmbits, com l'arqueologia, l'arxivística i la història, s'ha estudiat el priorat de Santa Maria de Terrassa. El director de l'Arxiu Històric i Comarcal de Terrassa ha estat l'encarregat de parlar de la seva fundació en el marc de l'expansió de l'Orde de Sant Ruf a Catalunya. Joan Soler s'ha referit a aquest episodi com el pas previ a una profunda transformació i control de la manera de fer dels clergues, de la seva gestió del patrimoni i de les seves normes de convivència. I l'Església, que al final era la seu que acollia l'activitat espiritual i pastoral d'aquests clergues, no veia massa cosa, no? o es quedava poc. Aleshores, la reforma gregoriana sí que demana un, un canvi en la manera de fer els canonges, orientada orientada a controlar de manera molt més clara tot el que són els patrimonis econòmics. I, efectivament, a Terrassa, doncs aquest és el, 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 que acabarà, el que acabarà funcionant. Al llarg del dia s'han abordat temes com la transformació arquitectònica de l'antiga seu episcopal la Fundació del Priorat Agustinià, així com les pintures murals i retaules, sense oblidar l'excepcionalitat del cicle pictòric de Tomàs Beckett i les restauracions del monument. D'episodi oscur, lamentable i trist. Així titllen els socialistes terrassencs la situació viscuda pel PSOE aquest cap de setmana, que ha comportat la dimissió de Pedro Sánchez com a secretari general i que ha obligat a la instauració d'una gestora. Des de Terrassa refermen el seu suport a Sánchez i el no a Rajoy i fan una crida al sentit comú per tornar als orígens, retornar la veu a la militància i redreçar el partit. La millor manera de solucionar aquesta trencadissa, aquesta monumental trencadissa, és tornar a, a que la gent parli, que és el que realment té, té la solució, perquè si no, si continuem aïllats en allò que es decideix eh, després de llargues discussions un dissabte i això ho prolonguem en el temps, no es veu un llum eh, i no es i no, i no veu llum en llarg plaç, això afectarà molt el, el futur del partit. En terceres eleccions l'escenari, no cal dir-ho, és molt complicat, però hi ha temps, hi ha temps de tornar a fer parlar la, la militància. Hi ha temps, volia, ho volia fer el Pedro, la setmana passada es pot fer aquesta setmana o l'altra. Hi ha temps, si finalment hi ha unes terceres eleccions, perquè la militància decideixi en aquestes terceres eleccions qui l'ha de representar i quin ha de ser el sentit del seu vot en el cas que... La terrassenca Noemi Carmona serà delegada de la Joventut Socialista de Catalunya al Congrés del PSC, que se celebrarà entre el 4 i el 6 de novembre. Carmona representarà la Federació del Vallès Oest i ha estat escollida en el Consell Nacional de la Joventut Socialista, que s'ha celebrat aquest dissabte a Terrassa. La terrassenca Noemí Carmona, de l'executiva de la Joventut Socialista de Terrassa, serà delegada de la JSC en el proper congrés del Partit dels Socialistes de Catalunya, que s'ha de fer entre el 4 i el 6 de novembre. La Garenca ha estat escollida com a representant de la Federació del Vallès Oest. La decisió l'ha pres el Consell Nacional de la Joventut Socialista de Catalunya, que s'ha fet aquest dissabte a Terrassa, concretament al Centre Cívic President Macià. El Consell Nacional ha començat cap a dos quarts d'onze del matí i ha acabat tres hores i mitja després amb 12 temes que la JSC portarà i defensarà el Congrés del PSC. Abans de l'inici del Consell Nacional ja es preveia la importància de la cita. Hem de començar ja a debatir les resolucions que com a joves portarem en aquest Congrés perquè és un tema molt important en el que tenim veu, perquè avui bueno, és molt important avui escollir també la representació dels joves com a delegats en aquest Congrés. Per tant, és bastant transcendental i és molt important que escollim bé qui ens representa i quin és el missatge que portaran, perquè avui decidirem resolucions que han presentat diferents federacions del territori, decidirem si les modifiquem, quin serà el nostre posicionament, bueno, el tema que portarem al del Congrés, que serà la part més important del debat polític del Congrés. La llista final dels delegats i delegades de la JSC que aniran al Congrés està composada, segons dades de la joventut socialista, per un 57% per homes i un 43% per dones. Durant el Consell Nacional s'han format taules rodones de debat emmarcades en quatre blocs diferents per tractar les aportacions que s'han fet. D'aquestes també s'ha aprovat la que ha presentat la Federació del Vallès Oest vinculada a la síndrome de sensibilitat central. A banda, es portaran propostes relacionades amb la cultura, la república o les universitats tot plegat enmig d'un ambient enrarit en el món socialista pel comitè federal que s'ha celebrat a la seu del PSOE a Madrid i que ha acabat amb la dimissió de Pedro Sánchez. Èxit de vendes i de públic a la Fira Dènim celebrada aquest cap de setmana. Les botigues i establiments participants fan un bon balanç. La Fira Pro podria canviar de nom i reorientar la seva oferta de cara a properes edicions. Això és el que avancen alguns botiguers. Els texans envaeixen la Rambla Degra de Terrassa. La fira d'ènim Street Life ha convocat tots els amants de la moda texana amb botigues al carrer, tallers pels més petits i ball country, una trobada on tampoc hi podien faltar les motos i els barrets. Les persones que s'han passejat per la fira han pogut comprar des de texans o sabates fins a matalassos o bé apuntar-se a una autoscola, i per a aquelles persones que han preferit quedar-se a menjar fora, la fira els ha ofert des de food trucks fins a una zona de degustació, on hi han participat algunes parades del mercat, com per exemple gamisans. Ens ha anat doncs, molt bé. La veritat és que no han pogut parar que s'hi ve gens. I bueno, un èxit, la veritat és que sí. Ha anat venint molta gent, i bueno, han anat comprant doncs, tots els muntaditos que anem preparant. De cara a l'any vinent, la fira podria canviar el nom, ja que l'objectiu és tenir una festa per animar la ciutadania a sortir i comprar un cap de setmana. Jo crec que això serà s'agafarà un aire més global, més que de dènim. Jo crec que aquesta festa que ja és, que ja li, la gent li agrada, que és una època molt maca per fer-la, jo crec que aquest aire més ja només de com va ser l'essència dels texans, ja és una festa que passen moltes coses a la ciutat, com molts de street, i el nom canviarà segurament, i ja que, que, vingui aquí, que passi el que vulgui. No? Algunes de les botigues de la Rambla de Gara han destacat el nivell de vendes de divendres i dissabte a la tarda, i també de diumenge al matí. Una de les novetats d'aquest any ha estat que les botigues s'han instal·lat dins de contenidors de grans dimensions. La plaça Nova s'ha convertit durant tot el dissabte en l'alternativa a la fira d'ènim per a totes aquelles persones que fugen del model mercantilista que representa la fira del Taxà, s'ha organitzat la fira Rebel. Aquesta altra opció s'ha centrat en les economies socials i de proximitat i en un model tèxtil no consumista i que lluita contra la pressió estètica de la moda. La iniciativa ha comptat amb un mercat d'intercanvi de roba, un taller de texans, xerrades, vermut i paella popular. La Fira Rebel està organitzada per diferents grups com la xarxa de moda sostenible, Revolució Tèxtil, Casal de la Dona o Garrilla dels Cossos i Quart creixent entre molts altres. Des de l'organització expliquen que la Fira Rebel també busca lluitar contra els valors masclistes i contra la pressió que pateixen les dones amb la indústria de la moda. A les anteriors edicions ens vam plantejar que fer aquesta fira a Terrassa i, i per tot el que comporta la indústria dels texans, doncs no ens agradava la idea. La indústria de la moda, en general, té un discurs molt perjudicial, en general, pel qualsevol cos d'home o de dona que no sigui normatiu. Creiem que aquesta pressió per arribar a aquest estàndard és més fort en el cos de les dones. A més a més, hi ha tot un component aquí de masclisme, que a més des de la fira d'ènim es promou molt amb, amb la publicitat que han fet i amb alguns eslògans. Una altra fira que ha acollit la ciutat aquest cap de setmana ha estat el Rústic Market a la Masia de Can Carbonell. El nombre de visitants a la granja Escola L'Alzina ha superat totes les expectatives. La gran afluència de vehicles ha provocat embussos quilomètrics. Els organitzadors estudiaran ara millores al calendari de celebració d'aquest esdeveniment de cara a properes edicions. La gran afluència de públic al Rústic Market ha provocat problemes de circulació a la carretera d'accés a la zona de la Masia Carbonell i al Parc Audiovisual. Alguns conductors han hagut d'esperar quasi una hora per poder accedir al recinte o bé trobar aparcament, ja que molts visitants han deixat el cotxe a la mateixa carretera en lloc d'utilitzar les zones d'aparcament habilitades. De cara a la propera edició, l'organització incrementarà el personal per informar els visitants de les zones que tenen a la seva disposició per deixar el cotxe. Durant les properes setmanes es comprovarà si aquest esdeveniment té l'efecte desitjat de donar a conèixer la granja escola a l'Alzina. En qualsevol cas, les propostes d'activitats del Rústic Market, com les passejades en cavall, la granja d'animals, els jocs infantils, així com les parades de menjar, han atret l'interès de molts terrassencs i de l'entorn. És un esdeveniment al voltant de la granja, que pertany a Terrassa, és una explotació dins de Terrassa, on tothom que hi participem i en formem part hem de ser de Terrassa, mata de peres, una mica del Vallès. No? Llavors és, és anar donant també entrada a petit artesà, gent que vingui vulgui venir a la fira a vendre el seu producte. Després d'aquesta primera edició, l'organització farà la valoració i decidirà si manté el Rústic Market el primer cap de setmana de cada mes o bé espai a més l'esdeveniment. El president d'Extremadura, Guillermo Fernández Vara, ha visitat Terrassa aquest diumenge amb motiu de les jornades de cloenda del Dia d'Extremadura, organitzades per la Federació d'Associacions Extremenyes a Catalunya. Vara i les associacions participants en la trobada han estat rebuts per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, portaveus dels grups municipals i membres de la corporació local. L'acte ha tingut lloc als saló de sessions de l'Ajuntament. Posteriorment, l'alcalde, acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, han assistit a la trobada d'associacions extremenyes a Catalunya a la carpa del Parc de Vallparadís. 6 de cada 10 persones grans tenen problemes per arribar a final de mes amb els seus ingressos. La regidora Rosa Maria Rivera ha recalcat la necessitat de fer un pla estratègic per analitzar la realitat d'aquest col·lectiu i ho ha dit en la celebració del Dia Internacional de la Gent Gran. A més, ha explicat que l'octubre ja no serà el mes dedicat a la gent gran a Terrassa, sinó que serà el mes d'abril. Les pròpies entitats, diu, han demanat el canvi. Que és un temps, sí, oh, gran. Recital de poesia, òpera i sarsuela per celebrar el Dia Internacional de la Gent Gran. Més d'un centenar d'assistents han pogut gaudir aquest divendres d'un acte de caràcter festiu celebrat a la Masia Freixa i presidit per la primera tinent d'alcalde i regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera. La representant institucional ha destacat la vitalitat d'un col·lectiu que compta amb 21 equipaments municipals i que al llarg de l'any celebra més de 400 activitats. D'altra banda, Rivera també ha recalcat la necessitat de fer un pla estratègic per analitzar la realitat social. En xifres, a Catalunya, 6 de cada 10 persones grans no poden arribar a final de mes amb els seus ingressos l'envelliment i aquestes polítiques que han estat fent durant anys, que han tingut de crisi, que han fet que doncs, part de la nostra societat, part de la gent gran que tenim, estiguin avui en dia encara eh, doncs, cuidant pels avis, cuidant pels seus nets, cuidant per les seves famílies, no? amb unes pensions baixíssimes que fan que els hi costi moltíssim arribar a final de mes. L'acte ha comptat amb diverses interpretacions individuals de poesia abans de donar pas a l'actuació dels alumnes de l'aula de cant del Conservatori de Terrassa. A través d'un repertori de quatre peces, els intèrprets han representat un fragment de l'òpera de Mozart Les Noces de Figaró a més de tres obres de Sarsuela. La regidora Rosa Maria Rivera ha recordat, com a principal novetat d'aquest any, que el mes de la gent gran es celebrarà a l'abril i no a l'octubre, com s'havia fet fins ara. Aquest canvi bàsicament ve donat perquè les pròpies entitats, que són les que actuen durant el mes d'octubre, fan una miqueta com els nens, eh, en aquest cas, i en van demanar que no tenien prou, de, prou material per poder fer concerts i activitats. Ho vam estar -ho valorant i segurament aquest any es farà al Palau Firal, juntament amb altres, amb altres activitats repartides per tota la ciutat. La celebració ha finalitzat amb l'entrega de premis del concurs de fotografia Els meus ulls veuen, adreçat específicament a la gent gran de la ciutat. El primer premi ha estat atorgat a Jaume Jové Calçada. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva del cap de setmana i ho fem amb el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Lourdes. Comencem parlant de futbol. Comencem parlant de futbol, comencem parlant de la tercera divisió, i d'un resultat gens bo pel Terrassa. I és que el Terrassa ha vist com ahir volaven els primers dos punts de l'Olímpic, tot i que els de Toni Rodríguez tenen el títol honorífic de sumar 10 partits oficials sense perdre a casa i 657 minuts sense encaixar cap gol. La Unió Esportiva, la Junquera, amb la millor defensa de la Lliga, va empatar a 0 per culpa, sobretot, de la falta d'efectivitat dels erencs de cara a porteria. A més, el defensa Borges es va lesionar i estarà més de quatre setmanes de baixa. El Terrassa Futbol Club no ha passat de l'empat a zero contra la Unió Esportiva de Junquera a l'Olimpíc i perd els primers punts a casa aquesta temporada. Els de Toni i Rodríguez han dominat el partit, però no han sabut materialitzar les ocasions de gols que han tingut, sobretot en el segon temps, contra la millor defensa de la Lliga. El Terrassa no ha sabut imposar el seu ritme en el primer temps i pràcticament no ha generat perill. Només una rematada de Raül Torres que ha marxat molt desviada. Els emportanesos, en canvi, han pogut marcar en una doble oportunitat de Joan Pons. Ortega i la falta de punteria del davanter visitant han provocat que el marcador no es mogués al el descans. Els agarencs han ofert una altra imatge en el segon temps i han estat mereixedors dels tres punts, però una setmana més han estat poc encertats en atac. Gorriz, amb dues rematades de cap que han marxat fora, continua negat amb el gol. Àlex Fernández ho ha provat de fora a l'àrea, però el porter Toni ha impedit el gol. L'última oportunitat dels de Rodríguez ha arribat en temps afegit, però Belillas ha rematat fora una mil·limètrica centrada de Xavi Arnau. Ens ha faltat l'efectivitat, potser que, que portem dues jornades que, que ens està faltant. El dia que Alberto li entri un farà 15. O sigui, no tinc cap dubte. El dia que Rai jo senti còmode i també faci aquest, aquest gol, estarà Belillas quan li surti aquest 1 contra 1, que, que, que avui surt 15 minuts i els prova a mil i un, o sigui, que és el que volíem, aquesta situació de desborde de cap endintre per treure copets i li surtin, doncs esperarem que també li entri. O sigui, que penso que, que matèria i pólvora n'hi ha, que està una mica mullada, sí, però bé, bueno, eh, tota la meva confiança amb, aquests jugadors de dalt. L'empat no és gens positiu per a les aspiracions del Terrassa, i més en una jornada on els dos primers classificats, per Alada i Olot, havien ensopegat. Surt dels llocs de play-off, ja que el Sant Andreu ocupa ara la quarta posició i cau a la cinquena plaça amb 12 punts. Diumenge, els agarencs visiten el líder, el Pere Alada. Més coses a la segona jornada. La divisió d'honor masculina d'hoquei Herba ens deparava enfrontaments entre els candidats al títol de Lliga. L'Atlètic va treure el seu caràcter guanyador i va guanyar 4-3 al Club de Campo, remuntant tres cops un marcador en contra. La gara, per la seva banda, va perdre 2-0 amb el Polo, mentre que el Club Deportiu Terrassa va empatar a un amb el tenis a les pedritxes. L'Atlètic continua comptant per victòries als seus partits a la Lliga. Aquest diumenge ha derrotat 4-3 al Club de Campo, un dels aspirants al títol, remuntant tres cops un marcador en contra. Un bon símptoma de cara al debut dels de Dani Martín a la primera ronda de l'Eurohockey League aquest proper dissabte. Els madrilenys s'han avançat als 6 minuts quan Ignacio Abajo ha superat Pere Autonell. L'Atlètic ha buscat la porteria contrària amb insistència, però no ha aconseguit marcar fins a la darrera acció del primer quart. Ha estat en un penal córner transformat per Ignasi Torres. El club de campo, però, ha estat més efectiu i marxaria al descans posant-se de nou per davant quan Leandro Tolini ha transformat un penal córner. El partit ha continuat embogint a la represa i Marc Sallés, també de penal, ha fet el 2 a 2 al minut 38. El Club de Campo és un perill des del penal i Tolini s'ha encarregat de nou d'avançar el seu equip amb un gran llançament. L'Atlètic no s'ha enfonsat i ha capgirat el marcador en l'últim quart. En el minut 62, Albert Beltrán ha marcat de tir creuat i tres minuts més tard ha estat Jan Malgosa qui ha superat Borja Zumalacarregui en una gran acció personal. Sí, la verdad que yo a los jueves he dicho que la semana pasada contra el Junior, el último cuarto fue del Junior y nos descontrolamos muchísimo y que este último cuarto lo que les pedía es que todas las decisiones estuvieran tranquilas, con criterio, con lo que estamos trabajando... Y la verdad que en este sentido pues tenemos dos caras. La semana pasada fue una cara y esta ha sido otra cara y hemos conseguido remontar gracias creo yo a que los jugadores han sabido más o menos aplicar más con tranquilidad las cosas que querían aplicar. El Club Egara, per la seva banda, ha perdut per 2 a 0 amb el Polo, mentre que el Terrassa ha empatat a 1 a les Pedritxes davant el tenis de Santander. En canvi, l'equip femení de l'Atlètic no va poder sumar el primer triomf a la Lliga. al conjunt d'Andreu Enric tenia una papereta ben difícil contra el Club de Campo. Les de Can Sala es van aguantar bé el primer temps, però al final les madrilenyes es van imposar per un clau 1 a 4. Derrota també pel Club Deportiu Terrassa a Guetxo, mentre que la Gara va empadar amb el Pozuelo. L'Atlètic no ha tingut opcions contra el club de Campo i ha sumat la segona derrota a la divisió d'honor femenina en caure per 1 a 4 a Can Sales. El conjunt que dirigeix Andreu Enric ha aguantat bé la primera meitat davant d'un rival que aspira a fer-se amb el títol. Els dos equips han disposat d'ocasions per marcar en el primer quart, especialment en accions de penal Corner. però les porteres han estat encertades amb les seves intervencions. Les madrilenyes han anat imposant el seu domini a partir del segon quart i Maria López ha fet el 0 a 1 de penal Corner. Ana Barba, amb una rematada de revés, ha pogut equilibrar el partit per les groqui i negres, però amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. El club de campo ha sentenciat a la represa. Tot i que Alicia Magaz ha fallat un stroke, una jugada espectacular de Rocío Sánchez, que s'ha desfet de tot arriba el que s'ha posat per davant, ha significat el 0-2. L'argentina Romina Lozia ha pogut retallar distàncies per l'Atlètic abans d'iniciar-se un últim període definitiu. Bea Pérez, aprofitant un refús de Carrizó en un penal córner, ha fet el tercer i Maria López de Penal ha aconseguit el 0-4. Una acció de Georgina Tarrés en els últims segons ha forçat un estrou que Anna Barba s'ha encarregat de transformar. Teníem un pla de joc que era una mica fet per elles, per aquest rival, eh, i que sabíem que si ens funcionava aquest pla doncs elles no estarien còmodes, els costaria fer el seu joc i ho hem aconseguit. La primera part jo penso que el Clodicamp ha estat bastant nerviós, no, no acabava de trenar les jugades i nosaltres, doncs bé, en defensa, hem anat aguantant el primer quart el segon quart també, estàvem dins del partit, capaç que, que després hi ha un moment en aquests partits que el component físic també s'acaba notant. I aquí el tercer quart ja amb el 0-3, les noies han baixat una mica els braços i llavors ja és pràcticament impossible. Per la seva banda, el club pegar empatat a un amb el Pozuelo, al Pla de Bonaire, mentre que el club d'Oportiu Terrassa ha perdut 2-1 amb el Jolaceta. L'Atlètica Barceloneta s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa Catalunya Masculina de Waterpolo després de superar en la final el club Natació Sabadell per 14 gols a 7. Precisament els de Xava Gómez han estat els butxins del Club Natació Terrassa en aquesta competició, ja que han eliminat el conjunt de Didac Covacho per 7 a 10 en la semifinal de dissabte. Un parcial 2 a 4 en el primer període ha estat clau, ja que en tot moment els agrencs han anat per darrere del marcador. Tot i això, el Club Natació Terrassa ha anat de menys a més i les dianes de Fran Sánchez i Dana Galef han permès arribar al descans amb un desavantatge de només un gol, 5 a 6. A la represa, els de Covacho han disposat d'ocasions per empatar, però el club Natació Sabadell ha estat més ambiciós i s'ha acabat emportant el triomf i, de pas, la classificació per la final. El tècnic agarenc no estava del tot satisfet del desenllaç d'aquest partit. La valoració del partit és, és, sobretot ha sigut la primera part. No? La primera part comencem amb aquest 1-4 i després clar, tot, el que, tot el que comporta anar-ho anar, -ho, anar -ho, bueno, anar retallant. No? O sí sigui que és veritat que ens tornem a posar en partit amb el 7-6. Allà hem tingut opcions fins i tot d'empatar, però bueno, no ha pogut ser. I després a l'últim quart, miqueta, jo també el que els he comentat als jugadors és que ens ha faltat aquestes ganes de poder guanyar el partit. No? El Sabell l'ha tingut, ha tingut les ganes per guanyar-lo i les opcions que ha tingut les ha aprofitat molt bé amb bons llançaments exteriors. Clar, tenen una qualitat ofensiva molt gran. Això pel que fa a la Copa Catalunya, però el Waterpolo no satura perquè divendres comença la Olímpica, les instal·lacions del Club Natació de Terrassa, la Supercopa d'Espanya en aquest format de Final 6 amb els sis millors equips de la Lliga Espanyola, demà precisament presenten aquesta competició i veurem fins on arriba el Club de Terrassa. Esperem que arribi ben lluny. Gràcies, Joan. Vinga bona nit. Bona nit. El festival Terrassa Noves Tendències ha tancat la seva novena edició amb un 97% d'ocupació. Segons l'organització, s'ha incrementat la xifra de públic bàsicament pels espectacles de carrer i pel TNT Kids, que ha tingut una molt bona acollida. La novena edició del Terrassa Noves Tendències segueix ampliant l'oferta d'espectacles i funcions, però en guany amb una novetat destacada l'estrena del TNT Kids, una programació de creació contemporània pensada especialment pels més petits. I sembla que el públic ha respost bé a les propostes del festival amb un 97% d'ocupació dels espectacles. A més, gairebé el 50% de les funcions han exaurit les entrades. Segons l'organització, ha incrementat la xifra de públic als espectacles de carrer i el Terrassa Noves Tendències Kids ha tingut l'aprovació del públic. Precisament, el centre de les activitats del TNT Kids ha estat el vapor ventalló amb la presència, entre altres espectacles, del reactiu Table, un instrument musical electrònic que ha fet les delícies dels més petits. És una taula per fer música, llavors té diferents objectes sobre que tenen diferents formes i la forma ens indica la jerarquia de l'objecte, com siguéssim. Hi, hi ha uns que fan so, uns que el processen i uns que modifiquen el comportament dels altres. Llavors hi ha unes estrelles que són globals, que afecten a tots alhora. Per crius, per exemple, és molt pedagògic, perquè tu el que veus sempre és la forma d'ona real del so. Veus el camí que fa el so i veus el que passa quan poses un efecte o com canvia i dos com s'associen. La majoria dels espectacles del Terrassa Noves Tendències Kids s'han concentrat dissabte i només s'ha deixat per diumenge l'espectacle Eliseo, concert per a sis ventiladors i un sol pilot de la companyia La Màquina de Hacer Pájaros. Mm -hmm. Tots els espectacles del Terrassa Noves Tendències s'han repartit entre el dijous 29 i fins al diumenge 2 d'octubre. Un dels objectius principals del TNT és ajudar a la creació contemporània i donar a conèixer espectacles. Un d'ells ha estat Molar, de Quim Vigues, un espectacle de dansa que qüestiona les receptes estandarditzades de la felicitat i que hi hagi un patró establert sobre com sentir-se i com celebrar-les. És una estructura de moviment, al voltant de diferents imatges, diferents repersonificacions de la felicitat. I aquesta felicitat doncs, és una plataforma doncs, per plantejar-nos junts què és Molar, què és, i en aquest cas doncs, què és la felicitat en algun punt. Eh, i, I en certa manera és una estructura que és com un disparador, eh, de la qual la, la massa, la gent, eh, és la principal protagonista d'alguna manera. Les xifres del TNT d'aquest any són 30 espectacles en 4 dies, 43 funcions, 12 estrenes absolutes i 6 estrenes a Catalunya. Un any més, la direcció recau en l'actor Pep Pla, màxim responsable artístic del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, entitat organitzadora del Festival TNT. La plaça Vella ha tornat a acollir aquest diumenge una nova edició de la Fira del Dibuix, la número 38. Una xeixantena d'artistes, més que en altres edicions, han mostrat els seus treballs, consolidant la Fira com una de les més importants del territori català. Entre les novetats, la introducció d'altres gèneres, com el còmic, la il·lustració i la fotografia. La 38a Fira del Dibuix de Terrassa ha tingut algunes novetats respecte a l'edició de l'any passat. La primera és la incorporació del còmic, la il·lustració i la fotografia com a expressions artístiques vàlides per formar part de la Fira del Dibuix. Aquesta novetat ha agradat molt al públic que ha anat a la plaça Vella de Terrassa. De fet, els dibuixants que són de Terrassa han aplaudit la iniciativa i esperen poder repetir a l'edició de l'any vinent. Segons la mateixa organització, la xifra de parades ha incrementat respecte als últims anys i s'ha situat en 62, un símptoma que al món de la pintura es podria estar recuperant. El dibuix fa 10 anys enrere funcionava sol, avui ha mangut molt més que l'any passat. I dic molt perquè realment hi ha hagut gent que ha mangut molt. Això demostra que sí, que realment hi ha hagut en aquest cas una inflexió, derivada, entenem d'aquesta presència de noves formes artístiques, però també del moment econòmic. Una altra de les novetats que s'han afegit en aquesta edició ha estat una trobada de sketchers al matí. Quasi una seixantena de persones s'han repartit per la plaça Vella per dibuixar-ne o pintar-ne els racons. Els originals de la trobada sketcher es mostraran en una exposició als Amics de les Arts durant les properes setmanes. I hem vingut d'arreu, hem vingut de Tarragona, Barcelona, d'aquí a Terrassa. Aquí a Terrassa ja tenim una comunitat important, que és el USK de... Terrassa, que són uns esquetxes que han col·laborat molt amb la difusió, igual que USK Catalunya, que arran d'ells també ens han promocionat eh, posant les nostres publicitats que hem generat a, per crear aquesta concentració aquí a la Fira i enriquir el que seria la Fira amb més persones i que la gent dibuixi i els vegi treballar i vegin el procés de d'un dibuix o una il·lustració. L'organització ja ha avançat que de cara a les properes edicions aniran incorporant el còmic, la il·lustració i la fotografia com a gèneres artístics de la Fira del Dibuix de Terrassa, una de les tres més importants de Catalunya. El trio Camili i Keviar Ensemble són els guanyadors exequo del 12è Premi de Música de Cambra Montserrat a la Vedra Premi BBVA de Música. La gala de lliurament de premis s'ha fet aquest divendres al vespre al Centre Cultural de Terrassa. El primer premi, consistent en 16.000 euros com a retribució d'una gira de quatre concerts per tot Catalunya, serà repartit entre els dos guanyadors. El segon premi i també s'ha repartit entre el trio Lorca i el trio Cauco Caipú, que guanyen una gira de dos concerts cada grup. Amb aquests premis al talent musical ens acomiadem. Els avancem que aquesta nit el convidat del quarto de reixa és Francesc Mauri, l'home del temps de TV3. L'entrevista s'emet a les 9 i a les 11 de la nit. Moltes gràcies per la seva companyia. Bona nit i fins demà.